Soc la Terra. Sí, el planeta Terra, on viviu. Us parlaré de 3 paraules que comencen amb la lletra R i que m'encanten. Són reduir, reutilitzar i reciclar. Sabeu per què m'agraden tant? Perquè són paraules quasi màgiques. Juntes poden fer que tots els éssers vius i jo mateixa siguem més feliços. Dic que són quasi màgiques perquè soles no poden fer res. Us necessiten a tots els nens per poder fer els seus trucs. Cadascun de vosaltres sou els veritables mags de les 3 R's. Totes 3 juntes poden canviar el món. Voleu saber com? Sí? Coneixem-les! La primera R és la de reduir. Si t'hi pares a pensar una mica, hi ha una pila de coses que no necessites. Quan vas al supermercat, segur que pots emportar-te una bossa de casa per fer les compres, en comptes d'utilitzar les que et venguin allà. Així, redueixes l'ús de plàstic, que és molt contaminant. Segur que tampoc cal que imprimeixis tants documents o fotos, ni que deixis els llums del televisor o l'ordinador encesos quan no els fas servir. Si fas tot això, reduiràs l'ús de paper i d'energia i ajudaràs a que hi hagi menys contaminació. I això només en són alguns exemples. Segur que se te n'acudeixen més formes de reduir tot allò que pugui generar una despesa innecessària. T'ajudarà a pensar en aquesta pregunta tan senzilla abans de comprar. Segur que ho necessito o és només un caprici? La segona R és la de reciclar. Ara és més fàcil que mai reciclar les coses que ja no necessitem, perquè puguin tornar a ser utilitzades. Trobareu llocs com la deixalleria i els contenidors de reciclatge molt a la vora de casa per desfer-vos de llaunes, plàstics, paper, vidre o residus orgànics. Cadascun té un color propi perquè els pugueu identificar ben fàcilment. Si feu servir la recollida selectiva de residus, evitareu contaminar la natura, els rius, els mars i també l'atmosfera, és a dir, l'aire que respireu. I per fi la tercera R, la de reutilitzar. Quantes coses podem fer servir moltes més vegades en comptes de llançar-les? Els podem donar una segona vida, no trobes? Deixa'm pensar... Un full de paper que només té una cara impresa. O una caixa de cartró. O una ampolla de plàstic. Se te n'acudeixen més? Amb una mica d'imaginació, estic segura que podràs crear 1000 coses noves, útils i ben divertides. I recorda, si fas servir la regla de les 3 R's, aconseguiràs que jo sigui un planeta més net, amb menys contaminació, on tots visquem millor. Perquè ja ho sabeu, canviar el món és cosa de nens. Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola, amics! Soc la Terra, el vostre planeta, i us vull parlar del Sol. Una cosa molt important a què poques vegades donem importància. El Sol que trepitgeu cada dia és la part més superficial del meu cos. És on hi ha construïdes totes les vostres cases, escoles o les carreteres per on viatgeu, per on corren els rius, on creixen les plantes i on viuen els animals. I com es va formar el Sol? Doncs va ser una feina molt llarga, de milions d'anys, que encara continua i en la que hi participen uns obrers molt forts i incansables. El Sol, el vent, l'aigua i els éssers vius. Les roques que al principi formaven la meva superfície es van anar esquerdant i trencant-se en trossos cada cop més petits per la força d'aquests obrers. Aquest conjunt de minerals s'enriqueix en matèria orgànica, que surt de les plantes i dels animals que moren. Perquè es formi només 1 centímetre de sòl fèrtil, han de passar centenars d'anys. El resultat de tot aquest procés és una superfície on pugui desenvolupar-s'hi la vida. La meravellosa vida! Hem de cuidar el sòl de la mateixa manera que cuidem la netedat de l'aire o l'aigua, perquè d'això depèn que els éssers vius segueixin tenint menjar i un lloc per viure.
I hi ha moltes amenaces que en molt poc temps poden convertir un sòl ric i fèrtil en un desert on no hi sigui possible la vida. Els incendis forestals o la tala excessiva de boscos, per exemple, deixen el sòl indefens. Sense les arrels dels arbres i altres plantes, l'aigua de la pluja i el vent s'emporten al mar tots els nutrients que conté el sòl. D'això en diem l'erosió. I en aquest sòl ja no hi pot créixer mai més res. El mateix passa quan el contaminem tirant-hi productes tòxics que maten els éssers vius, embruten l'aigua que hi ha sota la superfície i fan del sòl un lloc estèril. Sense sòls sants no és possible una vida sana. Així que els hem de cuidar entre tots. La terra que trepitges és el sòl que et permet viure. Per això hem d'ajudar a mantenir-lo sempre net i, per suposat, no embrutar-lo ni omplir-lo mai d'escombraries. Si el mantenim net, jo, la Terra, la vostra casa a l'univers i la de tots els éssers vius que hi viviu amb mi, estarem molt més feliços. Perquè, ja ho sabeu, canviar el món és cosa de nens! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Ei, saps qui sóc? Sóc la Terra. Sí, el planeta Terra. I vull parlar-te dels arbres. Sí, ja que són molt importants per a mi i per a tots els éssers vius. Saps quants arbres hi ha a la meva superfície? Bé, gairebé 3.000 bilions. Sí, ja en ve. Tens raó, és difícil d'imaginar aquesta quantitat. I sembla que siguin molts. Però la veritat és que en necessitem més, perquè són fonamentals per la bona salut del nostre entorn i, per tant, per la teva i per la meva. A més, cada any desapareixen 15.000 milions d'arbres als nostres boscos. Quina barbàrie! El que podem veure a simple vista d'un arbre és només una part d'aquest ésser viu tan complex i fascinant. Sota terra hi ha les arrels. Gràcies a elles, l'arbre es fixa a la terra, absorbint l'aigua i els minerals dissolts que l'ajuden a créixer. A més, aquestes arrels són com una mà que atrapa la terra i impedeix que sigui arrossegada per l'aigua i el vent, evitant així l'erosió. L'aigua i els elements que rep a través de les arrels s'estenen per tot l'arbre a través de l'interior del tronc, una veritable columna que sosté la copa. Hi ha les branques, que creixen i s'estenen de manera molt similar a les arrels subterrànies. D'elles en neixen les fulles, un element fonamental de cada arbre perquè gràcies a les fulles poden fer la fotosíntesi i, per tant, alimentar-se. Què és la fotosíntesi? Bé, doncs és un procés químic fascinant. L'aigua, enriquida en minerals, arriba a les fulles i allà, amb l'ajuda de la llum solar i la clorofila, que també és la responsable que siguin de color verd, es barreja amb el carboni que les fulles absorbeixen de l'aire. La fotosíntesi és essencial per a l'arbre, però també és essencial per a tots els éssers vius que viuen al seu voltant, perquè gràcies a ella, l'arbre captura diòxid de carboni, o CO2, una de les causes de l'efecte hivernacle, que està provocant que la temperatura augmenti a tot el planeta. En aquest procés, els arbres també expulsen oxigen, essencial en l'aire que respirem, i hi ha molts més beneficis que els arbres ens aporten a tots. Són com petits planetes vius perquè ofereixen menjar i refugi a molts animals. Els éssers humans n'obtenen fusta i fruits. Humitegen la força del vent i la pluja alhora que redueixen la contaminació de l'aire, filtrant-la a través de les seves fulles i branques. Estic segura
que en algun dia molt calorós has buscat la seva ombra. Bé, també fan una cosa així amb mi. Els boscos són un dels millors mitjans que tinc per regular el clima, gràcies a la seva ombra i la capacitat d'evitar que l'aigua s'evapori. Com podeu veure, hi ha moltes i molt bones raons per tenir cura dels arbres. I, millor encara, per plantar-ne i ajudar-los a créixer sans i forts. Us proposo un pla molt divertit. Anima els teus pares a anar a plantar arbres, perquè, ja ho saps, canviar el món és cosa de nens! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Mireu aquestes imatges. Us agrada la pluja? Bé, és veritat que de vegades pot ser una mica avorrida, però i el bonic que queda tot després de ploure? Els colors semblen nous, l'aire està més pur, quina bona olor! I tot sembla més net i brillant. Quan plou, tot s'omple de vida, perquè l'aigua és vida! Com li agrada l'aigua a aquest ocellet? Us imagineu que això deixés de ser així? Que l'aigua de la pluja, en comptes de netejar, embrutés? O que en lloc de donar vida, emmalaltís i destruís tot el que toca? Desgraciadament, això ja està passant. Aquesta terrible pluja existeix. La creem nosaltres, els éssers humans, amb el fum dels cotxes i de les calderes i els gasos de les fàbriques. Tot aquest aire brut i tòxic puja a l'atmosfera i es barreja amb els núvols. Es fiquen les gotetes d'aigua que les formen, convertint-les en gotetes d'aigua contaminada, en gotetes d'aigua àcida. Per això, aquesta pluja tan nociva i perillosa se'n diu pluja àcida. Fins al seu nom fa por, veritat? Aquesta pluja és tan dolenta que quan cau a la terra provoca veritables desastres a la natura. Seca les plantes, destrueix els nutrients del sòl, enverina l'aigua dels rius i els llacs i fa que molts animals emmalalteixin i morin, com aquest enorme peix o aquesta granota petita. Quina pena! Sí, els compostos químics de la pluja àcida són tan nocius que poden fer que fins les estàtues i els edificis es vegin així de lletjos i espatllats. Quina barbaritat! Imagino que estareu pensant, si la pluja àcida és capaç de destruir la pedra, què podem fer nosaltres per lluitar contra ella? Doncs moltíssim! Perquè, com sempre us diem a Happy Learning, la salut del planeta és responsabilitat de tots. Amb petits gestos podem aconseguir enormes canvis. Per exemple, si triem anar a l'escola amb bus o amb bici, si ens posem un jersei en lloc d'encendre la calefacció, o si reciclem els residus en el seu contenidor corresponent, contaminem menys l'aire. I amb menys contaminació pujant a l'atmosfera, els núvols tornaran a estar nets i la pluja serà una altra vegada aigua pura. Adéu, pluja àcida! Però, com sabeu, això només es pot aconseguir amb la participació de tots. Així que, som-hi! A cuidar el nostre planeta! I ara marxo a saltar tolls, perquè sembla que plourà! Adéu, amics! Fins al proper vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola, amics! Soc la Terra! Sí, el planeta on vius! I avui m'he llevat especialment trista, perquè he somiat que la contaminació de l'aigua augmentava i tots els éssers vius que viuen als mars
oceans i rius desapareixien i encara que hagi estat només un somni, us puc assegurar que si no deixeu de contaminar l'aigua, d'aquí a poc temps aquest malson es farà realitat. La contaminació de l'aigua em preocupa moltíssim, perquè 3/4 parts de la meva superfície estan cobertes d'aigua. Encara que em digui terra, si em veiéssiu des de l'espai, us semblaria que més aviat sóc una bola d'aigua. Per això també em diuen el planeta blau. Tothom sap que l'aigua és imprescindible per a la vida. Sense aigua no hi hauria plantes, ni animals, ni tampoc existiríeu vosaltres, els humans. I malgrat tot, molta gent segueix llançant escombraries, ampolles de plàstic, mobles i tota mena de deixalles als mars i als rius. Com si fossin contenidors en els quals ens poguéssim desfer de tot allò que no volem. A moltes cases encara tiren a la pica líquids com l'oli o productes bruts, es barregen a l'aigua i la contaminen. Aquesta aigua viatja a través de les canonades fins als rius i als mars. També hi ha empreses que aboquen productes químics als rius i els contaminen moltíssim. D'aquesta manera es moren molts animals i plantes aquàtiques. Veieu aquesta foca que es menja una bossa de plàstic pensant-se que és menjar? No sabem si podrà sobreviure. O aquesta granota que s'ha mort per culpa de la contaminació. Un altre gran enemic de l'aigua i que cobreix gran part de la meva superfície és el petroli. No us ho podeu imaginar com ha fet malbé els mars i els oceans. L'enfonsament de vaixells que transporten petroli ha provocat grans catàstrofes que només amb el pas dels anys es podran reparar. Amb tot això que us explico, no us vull pas fer estar tristos, ja que per molt que les coses semblin dolentes o complicades, sempre hi ha una solució. A més, estic segura que si m'ajudeu i col·laborem entre tots, treballant en equip, aconseguirem que l'aigua torni a estar neta i que els éssers que hi viuen estiguin fora de perill. Una altra manera d'ajudar-me, que és molt fàcil, és no tirant l'oli o altres líquids contaminants, com ara la pintura, pel desguàs. A més, podem animar la nostra família i els amics a que ells també millorin els hàbits i comencin a pensar més en la importància d'acabar amb la contaminació de l'aigua. Cuidar l'aigua és cuidar la vida. Per això, teniu una gran responsabilitat. Necessito l'ajuda de cadascun de vosaltres per poder estar sana. Si cuideu l'aigua, em cuideu a mi, a la naturalesa i també a tots els éssers vius. Estic segura que entre tots aconseguirem que el meu malson no es faci realitat, perquè ja ho sabeu. Canviar el món és cosa de nens! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Curiositats de les plantes. Sabies que les plantes carnívores s'alimenten d'insectes i artròpodes? Això és perquè solen créixer en llocs on el sol no els aporta els nutrients que necessiten, tot i que, com totes les plantes, no tenen músculs. Són capaces de moure's gràcies a la pressió de l'aigua que tenen dins les seves fulles, que els permet tancar-se quan senten que poden capturar alguna presa. Però estigueu tranquils, perquè són totalment inofensives per als éssers humans. Sabies que l'arbre més alt del món mesura 115 metres d'altura? Sí, i a més no para de créixer. Es calcula que té entre 700 i 800 anys d'antiguitat. I mai s'ha revelat on és, per evitar que les moltíssimes persones que voldrien anar-lo a veure alterin l'ecosistema en el que habita. L'arbre amb el diàmetre de tronc més gran del món és l'arbre de tula. Per abraçar-ne el tronc es necessitarien 30 persones amb les mans entrellaçades. Perquè us feu una idea de com de gran és capaç de fer ombra a 500 persones.
Per descomptat que és un bon refugi pels dies de molta calor. Sabies que els nenúfars eren sagrats pels egipcis? Els egipcis pensaven que els nenúfars, a l'obrir-se de dia i tancar-se de nit, rendien culte a Ra, el déu del sol, del cel i de l'origen de la vida. En l'actualitat, sabem que aquestes precioses plantes, que creixen en estanys, llacs i basses, ajuden a mantenir l'aigua neta i cristal·lina. A més, serveixen de refugi a molts animals aquàtics, com aquesta granota saltadora. Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.